Us he parlat aquestes coses perquè no us ofendiu. Us faran fora de les sinagogues, sí, arriba el moment que qui us mati creurà que fa servei a Déu. I aquestes coses us faran. Perquè no han conegut el Pare ni a mi. Però us he dit aquestes coses perquè, quan arribi el moment, us recordeu que us les he parlat. I aquestes coses no us vaig dir al principi. Perquè estava amb vosaltres. Però ara vaig cap al qui m'ha enviat, i cap de vosaltres em pregunta, on vas? Però per què us he dit aquestes coses? La tristesa us ha omplert el cor. No obstant això, us dic la veritat, us convé que me'n vagi, perquè si no me'n vaig, el Consolador no vindrà a vosaltres, però si me'n vaig, us l'enviaré. I quan vingui, reprovarà el món del pecat, de la justícia i del judici, del pecat, perquè no creuen en mi, de justícia, perquè vaig al meu Pare i ja no em veieu, de judici, perquè el príncep d'aquest món és jutjat. Encara tinc moltes coses per dir-vos, però ara no les podeu suportar. Però quan vingui ell, l'esperit de la veritat, us guiarà a tota la veritat, perquè no parlarà per ell mateix. Però tot el que escolti, ho dirà, i us ensenyarà el que vindrà. Ell em glorificarà, perquè rebrà del meu i us ho ensenyarà. Tot el que té el Pare és meu. Per això vaig dir que prendrà del meu i us ho ensenyarà. Un poc, i no em veureu, i de nou, un poc, i em veureu, perquè vaig al Pare. Llavors alguns dels seus deixebles es van dir entre ells. Què és això que ens diu, un poc i no em veureu, i de nou, un poc i em veureu, i, perquè vaig al Pare. Ells van dir, doncs, què és això que diu, una mica de temps. No podem dir el que diu. I Jesús sabia que volien preguntar-li, i els va dir, pregunteu entre vosaltres el que he dit, un poc i no em veureu, i de nou, un poc, i em veureu. En veritat us dic que plorareu i lamentareu, però el món s'alegrarà i estareu tristos, però el vostre dolor es convertirà en alegria. Una dona quan està en part té pena. Perquè ha arribat la seva hora, però tan bon punt ha parit del nen, ja no es recorda de l'angoixa, per l'alegria que ha nascut un home al món. I ara tens tristesa. Però et tornaré a veure i el teu cor s'alegrarà, i ningú no t'emportarà la teva alegria. I aquell dia no em demanareu res. En veritat us dic, tot allò que demaneu al Pare en nom meu. Ell us ho donarà. Fins ara no heu demanat res en el meu nom, demaneu i rebreu, perquè la vostra alegria sigui plena. Aquestes coses us he dit en proverbis. Però arriba el moment que ja no us parlaré en proverbis, sinó que us faré veure clarament el Pare. Aquell dia demanareu en el meu nom, i no us dic que pregaré al Pare per vosaltres. Perquè el mateix Pare us estima, perquè m'heu estimat i heu cregut que he sortit de Déu. He sortit del Pare i he vingut al món, de nou, deixo el món i vaig al Pare. Els seus deixebles li digueren. Mira, ara parles clarament i no dius cap proverbi. Ara estem segurs que ho saps totes i que no necessites que ningú et pregunti, per això creiem que has sortit de Déu. I Jesús els respongué. Ara creieu. Veus aquí, ve l'hora, sí, ara ha arribat, que sereu dispersats, cadascú al seu, i em deixareu sol, però no estic sol, perquè el Pare és amb mi. Us he dit aquestes coses perquè tingueu pau en mi. Al món tindreu tribulació, però estigueu ben animats, he vençut el món.